Can Ramon del Primo és una antiga masia catalana que data de l'any 1768. Recentment ha estat restaurada, tot respectant l'estil i les característiques de l'època en què fou construïda. Cal Ramon del Primo és un tipus d'allotjament rural independent, la qual cosa significa que es lloga tota la casa sencera. És una masia de dues plantes, amb una capacitat total per allotjar 7 persones. Té 4 habitacions dobles, totes amb fantàstiques vistes a l'exterior. I, a més, la casa està totalment equipada i, fins i tot, amb ordinador amb connexió a internet. Can Ramon del Primo està ubicada al terme municipal de Vilajuïga, a la comarca de l'Alt Empordà. Vilajuïga és un poble que compta tan sols amb 1.000 habitants, però, tot i així, està molt ben comunicat amb les principals carreteres.